Deus os guarde, meninos. Deus os guarde, meu Senhor, de nós que somos. Jó, sóc en Joan, en Joan Sala i Ferrer, el més temut i famós quan duer. Em vaig néixer en un vell racó de pau a la Sala de Viladrau, el nom del qual hom em prolonga amb l'àlies de Serrallonga. El meu germà, amb gran entusiasme, va seguir amb Roca Guinarda i encara en tinc tres germans més que també en són de bandolers. Així doncs, creieu-me quan us dic que amb un ambient així, ben aviat, em vaig trobar el camí. Un bon dia, el meu veí Garfull, que sempre em mirava amb el ull d'un robatori em delatà, i jo d'un tret al clot el vaig fer anar. Em vaig haver de fugir com una guilla, però al cap de pocs dies ja n'estava dins una quadrilla de les margarits, que en són coneguts bandits. Amb els llarros me n'hem compromès, perquè en defensen el pagès, però li tinc tan odi al rei d'Espanya que li faig la guerra tot sol, que ens omple de gent estranya i manar-nos és el que vol. Doncs jo li dic no em plau i via fora, que faig el que vull lliure a tota hora. Jo sóc de les guilleries, el rei de nits i de dies, que des del Rosselló fins a Viladrau, arreu en trobo de batalls, que en tinc molts batlles i rectors que me n'enfan d'encobridors, i així me n'enfoto insistentment del virrei i dels aparucs del sometent. Jo no tinc por de res, per això el virrei em vol pres, però em campo sense temor per les terres del Senyor. Creu pagès sols per venjança, perquè això la gent els espanta. Robo a cara descoberta perquè no en tinc ni por ni respecte, i encara que ho tingui pelut mai em dono per vençut. Me banyava com un que deia amb tots els amics meus, però qui em fa una traïció, sols una traïció, li llevo la vida sense temor. Me n'he endut a la muntanya a una jove per companya, la Joana, que abans era una molinera i ara és una bandolera. Sí, minyon, sí, jo sóc la Joana i en Serrallonga del meu company és el més valent de tots. D'ell n'hi ha pres el coratge del combat cos a cos. També m'ha ensenyat la misèria, dia a dia, pas a pas, que m'ha donat tota la força per trencar les regles del joc. També m'ha ensenyat a estimar les armes, un joc molt perillós, però de trecar i robar els fatxendes n'he fet una obligació. Quan tots dormen, en Serrallonga vigila, tot preparant el nostre propi atac. Però quan ell dorm, jo vetllo, tot pensant com el puc ajudar. I és que jo sóc sàvia com la deessa Minerva, astuta com la divina Diana i heroica com la mateixa Joana d'Arc. Però jo no seré com ella és venerada, no. Seré la maleïda Joana, perquè sóc la dona en Serrallonga, el bandoler més temut del món. I del meu cos, què me'n dieu? Oi que és temptador? Doncs no en trobareu cap altre de més seductor al món. I és que quan ens plau deixar l'eufòria als combats, lluny d'amics o d'enemics, ens n'anem allà a la masia, amagada a la vall, i ens entaulem en bona companyia, menyspreant tota lluita i tot treball. Però quan tornem a la batalla, ho fem amb més coratge que mai. I del meu noi, en Bordet, què me'n dieu del meu noi? Encara que sigui jove, en té molta de destresa, la d'enganyar les mestresses. I a vosaltres, companys indòmits, una cosa us he de dir. Avui hem de fer justícia pel món. Per això us demano valor, fidelitat i honor. Vine, vine. Per robar, cremar i matar, jo sóc la primera. I amb aquesta pistola a la mà, la terra faré tremolar. Amb un dels que he fet més sarau ha estat sens dubte amb l'astut Fadrí de Sau.
Jo em dic Jaume Malianta, un bandoler que molts espanta. De sobrenom, Fadrí de Sau, i amb Serrallonga vaig de company. També, com ell, em dedico a robar, cremar i matar per ofici. Hem fet 3 dies de camí per venir a Sant Quintí. Prop d'aquí passa un camí ral que va cap a Castella i circulen tresors reials que passen per la Panadella. Com que han de passar prompte, molts diners deixant-se els nostres. Quan estiguin prop d'Igualada, els hi farem una emboscada. I per fer aquest treball necessitem gent d'aquesta vall. Per això estem aquí, per cercar bandolers de Sant Quintí. Però ens heu de demostrar si en sou molt de valents o si sou febles com cadells. Serrallonga, Déu vos guard. I a vos, Joana, també. Déu vos guard. I vos qui sou, que no us conec? Jo sóc aquell bandoler conegut com Tallaferro, també com vos, de la colla dels Nyerros. He bandolejat per Mediona i conec molt bé aquesta zona. He fet molta dolenteria amb els meus companys de quadrilla. Vam segrestar un pagès de la contrada, anomenat Joan Santacana. Per deixar-lo viure, vam cobrar 800 lliures. Passant per Orpinell, els soldats i el sometent ens van disparar per fer retent. Però nosaltres vam decidir d'aguantar fins a morir i d'aquella escomesa en vam sortir. Per això som aquí. Si voleu que vinguem amb vos, no n'hi hauran d'altres més valents que nosaltres. Podeu venir, Tallaferro, que veig que vos, com jo, sou un bon nyerro. Déu vos guard, Serrallonga. I a vos, Joana, també. Déu vos guard, i vos qui sou, que no us conec? A mi, mala sang em van començar a dir perquè me'n reviu en un sospir. A tota la vila sóc conegut, més que per amic, per temut. Sóc cruel moltes vegades i a contra mi mans alçades. Podem perdonar, no perdono i me'n ric del qui perdona. La meva religió són les armes i el meu Déu el tinc entre les cames. Sóc avar i mai no em tinc de sobre. Per més que posseixi, em sento pobre. La meva cotícia no em deixa viure i faig 10 hores de camí per una sola lliure. Si pel camí m'entra una de joveneta, no me n'estic de tocar-li la teta. M'agraden més les solteres que les casades. Les solteres em criden, mal parit, però les casades, cansades del gandull del seu marit, són les primeres a abaixar-se les calces. Tant a mi com als meus companys, el nostre cap sempre ronia per veure quina en podem fer per satisfer la nostra ira. I si podem venir amb vosaltres, no tindreu a la quadrilla de més malparits que nosaltres. Em podeu venir, que veig que en teniu força de malesa. I m'agrada com parles així, amb la vista ben encesa. Serrallonga, Déu vos guard, Mademoiselle Joana, enchanté. Déu vos guard, i vos qui sou que no us conec? Ni us entenc. Hòstia. Je suis un bandoler, et molts se n'amiguen d'allò més. Com era? Je m'appelle Lugescó, pas que vinc de l'Occitània, unes terres molt llunyanes en un lloc del sud de França. Sóc enemic del rei d'Espanya. Et aussi le rei de France.
He passat els Pirineus i t'he delinquit a la Cerdanya. Juntant d'un lloc a un altre, he viscut moltes mancances. En el món hi ha molta misèria, et juba, és una dèria. A la muntanya d'ici davant, hi tinc hierros els meus companys, que si han de fer algun treball, ells no descansaran pas mai. Si voleu que vinguem amb vos, tants molt bandolers com jo, no tindrem pas gens de por, ja que anem vist de tots colors. Em podeu venir, que veig que en teniu molta demanya. Veieu com us comporteu quan anem d'emboscada a la muntanya? Que cau la casa. Déu-vos guard, Serrallonga. I a vos, Joana, també. Déu-vos guard. I vos qui sou, que no us conec? Jo sóc el bandoler Pere Grossa i vinc de Jorba, una vila molt joiosa. A mi m'anomenen quan nascut enjoiat per les meves grans mides i pel goig que faig. Per molts homes sóc envejat, ja que entre la... sóc el més preuat. Lluitant, sóc el millor. I quan trobo una dona, aviam, no tinc el serró. Moltes victòries he aconseguit, tant al camp de batalla com al llit. Només hi ha una cosa tan dura com el sometent, i és quan haig d'esperar l'hora per anar a l'atracament. També sóc perfecte, i jo mateix m'afalago, i de tant que ho sóc, roses cago. Ara, de França em dic, veig après la gallardia, però si sóc tan ben plantat, jo seré. O sigui, que si voleu que vingui amb vos, no es faltaran mai nenes i les que mort. Encara que sigueu un feixenda, podeu venir amb els insurrectes. Però que sapigueu, senyor, que amb l'art de la seducció, en Serrallonga és el millor. Sant Ferró! Déu-vos guard, Serrallonga, i a vos, Joana, també. Déu-vos guard, i vos qui sou, que no us conec? Jo sóc filla de Can Benet de Rocallaura, una família de pillars. El meu pare, com vos, també saqueja el poderós. I jo, per venjar-me d'un sol pastor, m'he juntat amb els malfactors. A mi, de sobrenom, em diuen l'astuta, perquè del poble sóc la més puta. I és que és tanta l'astúcia que en tinc, que quan tots em van, jo ja en vinc. Una nit, de quatre homes que se'n volien follar, a tots els vaig capar. I no em vaig tenir prou, que amb els punys la cara els hi vaig fer de nou. Els homes són molt de forts i valents, però amb l'astúcia i la intel·ligència les dones sempre els guanyarem. I ai del pobre que em vulgui enredar, perquè es pensarà que ho fa, però per darrere li vindrà. I com que veig que és la pilleria el que us manca a tots, us demano amb devoció si em deixeu venir amb vos. Em podeu venir, que veig que em teniu un servei formós. I un cos esplendorós. I això ens agrada a tots. Molt bé, minyons. Tots junts anirem, atracarem i els ducats ens repartirem. Mateu i robeu a tort i a dret, que jo em faré el mateix sense tenir temor de res. Vine, bona festa, Moussa! Passa-li, passa-li. Jo! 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 Jo!